Anem a veure, abans de començar aquest tema, cal matisar. Fins ara hem anat seguint les etapes de la història universal, que són la prehistòria, l'edat antiga, l'edat mitjana, l'edat moderna, que comença en el Renaixement, i la següent seria l'edat contemporània, que comença en la Revolució Francesa. Però a partir del Renaixement, artísticament, ja no es parlen els mateixos termes, sinó que fem servir altres per a designar corrents estètiques, modes, gustos, doncs en la pintura, en la música, en la forma de vestir, en la literatura, en l'arquitectura, i no esdeveniments polítics. Així que a partir d'ara els vídeos van a tenir un puntet menys històric tècnic i més de xarreta. M'encanta. El barroc és un tram de la història que fa referència a un gust per la decoració carregada d'elements, per el contrast, per l'exageració de les emocions. Si bé el Renaixement suposava un interès cultural per l'art romà i grec, que és superracional, proporcionat, molt més lògic i fred, el barroc suposa un gust per lo emocional, per el drama queen. S'ha de tenir en compte que totes les dades que tenim com a oficials no són el més exactes possibles. Per què? Doncs perquè els historiadors de l'art han volgut que les dades foren les mateixes per a totes les arts, per a la música, per l'escultura, per la pintura, per l'arquitectura, per al disseny. I clar, així no pot ser. Nos está engañando, que no nos engañe, que nos diga la verdad. Perquè si agafem un moment qualsevol de la història, un random, mentre els seus compositors estaven innovant, altres encara feien el mateix estil que els seus pares. O si alguns pintors estaven en un estil molt avançat, els músics encara estaven bastant atrasats. I clar, això fa que les fronteres temporals siguen difícils de posar. El cas és que el barroc és una etapa històrica que els llibres s'empenyen en datar des de l'inici del segle XVII, any 1600, fins al 1750. Això és una equivocació. I ho estableixen així per tenir un detall en els músics, perquè després han passat de nosaltres com de la El principal criteri que han tingut ha estat sempre, o quasi sempre, el pictòric. El cas és que al 1750 va morir Bach, el compositor més important i influent de tota la història de la música. I clar, és una data molt redoneta i queda molt bé als llibres. En realitat, com a corrent musical, el barroc comença a gestar-se després del Concili de Trento, des de l'any 1550 més o menys, molt a poc, cap a final del segle XVI, sobre els anys 1590, ja s'atisba una miqueta de lo que serà el barroc i ja arriba fins a l'any 1710, fins la primera dècada del segle XVIII. Muy bien, ¿veis, niños? Eso sí. I ara toca, per suposat, anar al meollo. El segle XVII va ser l'època daurada de les corts. Una cort és un grup de persones, no necessàriament família, que acompanyen al rei, normalment nobles. Imagina que tots els nobles viuen en el seu trosset de terra. Això ja ho vaig explicar en els vídeos de l'Edat Mitjana. Però de tant en tant viatgen al palau del rei. El principal ve per arreglar assumptes arrendataris, ve per negocis, ve per interessos o ve per guerra. Això el que acaba per crear és que el palau del rei acaba sent com una mena d'hotel on els nobles van i tornen. I clar, això li dona una certa vida social al palau. Me encanta, está muy guay, está muy guay. Tot vigilat per la figura del rei. La figura del rei, si ja havia estat vital en l'edat mitjana, ara es fa molt més intensa. Els reis, en este moment de la història, juguen molt bé la carta que es dona a l'Església Catòlica. El rei és rei perquè Déu l'ha triat. És per això que la corona li la posa un bisbe, qui representa al papa, qui a la vegada representa a Déu, perquè el poder que té el rei no és humà, és diví. Qui millor va entendre aquesta lògica subjacent i la va fer servir al seu favor va ser el rei més rei de tots els reis de la història, Lluís XIV, qui s'anomenava a ell mateix el rei Sol. ¿Es el puto amo o no? Perquè s'entenia com al centre de tota la cort i més enllà de tota França. I més enllà volia fer de França el país més important del món. I ahí està. Si bé la importància musical del Renaixement havia anat cap a Itàlia, durant el barroc està entre França i Itàlia, i jo mateix no sabria dir qui guanya. Jo crec que guanya França. Lluís sabia que no podria conquerir tota Europa, però sí que podria fer que Europa imaginara que França era el centre del món. Bravo, sí senyor. I això és bona, I com ho faria? Creant Versalles,
un palau superluxós, extremadament bonic, que fora l'enveja de totes les corts d'Europa. Va crear un sentiment de que ser noble francès era ser un noble VIP. I clar, eso mola. T'has d'imaginar aquell ambient com una mena de Joc de Trons, on tothom intentava aconseguir contactes per poder entrar en el joc de favors i així anar guanyant poder i influència. Bé, almenys això per alguns nobles. Altres tenien interessos més prosaics, com anar a totes les festes que podien, anar a concerts, al teatre, a passejar i dedicar-se al noble art de la contemplació. Però altres tenien verdaders interessos culturals. El segle XVII va ser el terreny d'avanços en el camp de la matemàtica, de la medicina, de la filosofia. Va ser l'època de Galileu, qui va millorar el telescopi, de Kepler, de Descartes, qui va sentar les bases de la filosofia moderna i del que acabaria sent el mètode científic, de Newton, qui va arribar a la llei de la gravitació universal. S'inventaren els logaritmes. Aquí hay nivel. Vaja, un no parar. Però... i en art? Qui paga, mana. Això és així en el barroc, avui per avui, aquí i en la Xina. Recordes que allà en el Concili de Trento, entre els anys 1543 a 1563, el papa va prohibir l'ús d'instruments dins de l'església? Tots els instrumentistes que solien tocar durant la missa i durant altres celebracions, on anaren a demanar feina? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. I la noblesa els va rebre amb els braços oberts. Posa per cas que eres un músic del moment i vas a demanar feina al Palau del Rei. Evidentment, al rei el vas a veure molt poques vegades perquè estarà en el seu despatx gestionant les seues mogudes de rei. Però aquí sí te trobaràs serà a una barbaritat de gent que te demanarà i te parlarà de música, sense tenir ni idea, sí. D'una banda, els més culturetes, que havien llegit a Pitàgores, sí, el del teorema, i anaven flipant-se en una teoria de Pitàgores, la música de les esferes, que diu que els astres, al moure's, fan so, i que la música devia imitar les proporcions dels astres per irradiar la mateixa harmonia que irradia l'univers i millorar la conducta humana. Bueno, això no és que m'ho inventé jo. Kepler, en un llibre que seria Harmonices Mundi, arriba a assignar a cada planeta un interval musical respecte al Sol. A veure, tot això és mentira, però és que se ho creien. Clar, tu eres un músic, que tu lo que saps és tocar el teu instrument. I tu arribes ahí, i arriben estos i es comencen a dir-te tot això. I tu dius, ja, sí, això està molt bé, però jo el que vull és una partitura. La partitura del compositor o de la compositora. Com me la donen, la partitura? I després venien els festeros, que estos sí que sí. Que si volen música per a les festes que armem en les habitacions de l'hotel, del palau. Que sí, però també volen que toques molt i ràpid, que nosaltres adorem quan algú toca ràpid, que és superxulo. Però també volem emocionar-nos, que la vida sense emocions és insoportable. Tu saps transmetre emocions en la música i després venien les culturetes. Sabies que René Descartes ha catalogat 6 formes principals d'emocions? Tu deus saber quines emocions i quins tons harmonials, musicals, sexos... I tu estaves allà dient... Estoy rodeado de locos. Ja, sí, però la partitura. Jo, sense partitura, no funciona. Qui té la partitura? El cas és que una cosa estava clara. La música, per a la noblesa, havia d'irradiar emocions. Com? Amb quins recursos musicals? Bé, recordes que en el Renaixement, per herència de l'edat mitjana, sempre es composava amb contrapunt? El contrapunt consistia en mesclar diverses melodies entre si. Bé, no vaig a dir que es deixa de composar fent servir el contrapunt. De fet, les millors composicions de contrapunts de tota la història són d'aquesta època, però més per a Alemanya. Ja parlarem d'això. Però sí que en la zona de França, Itàlia i Espanya no és la forma més utilitzada. Els compositors i les compositores arribaren a la conclusió que la forma que més expressava les emocions era la melodia acompanyada. Emociona. Creaven una melodia que la podia fer un violí, una viola, un cantant... I després, un baix, que el podia fer un violoncel, una viola de gamba o un fagot.
i ho acompanyaven tot amb uns acords que els podia fer un clave, una guitarra o un llaüt. És bastant més semblant a la forma que tenim nosaltres d'entendre la música, veritat? El barroc i l'actualitat estan molt més relacionats del que ens pensem. No hace falta decir nada más. Precisament d'aquesta època data la primera òpera, Dafne, de Jacopo Peri, al 1598, que està composada així. I al 1601, Monteverdi ja va treure un llibre de cançons en el que definia explícitament que esta forma de composar era la nova o la moderna. A més, si en el Renaixement únicament s'empraven acords majors o menors, ara es desenvolupa tota una gamma d'acords, com el disminuït, l'augmentat, la sèptima menor, la sèptima major, la novena menor. Ara vas escoltar una peça amb aquests acords i veuràs com cadascun té la seva particularitat i veuràs com l'emoció va fluctuant. Emociona. A més, apareix el sistema de compassos modern, el que fem servir avui en dia. I ara, que ja t'has posat en context, en els següents vídeos et vaig explicar com era la música vocal i la música instrumental. Ja no parlarem de música religiosa i música profana. I ojo, tot això no es fa de la nit al matí. És un procés d'evolució que dura quasi un segle. Primer, tenim els compositors del 1550, que acaben d'eixir ara del Concili de Trento i estan preocupats. Com fem la faena? Qui mos dona faena? Composaven com en el Renaixement. I sobretot destaca Gesualdo, un italià, evidentment, que ara era mig Renaixement allò. Tenia que ser d'Itàlia. Que sí, claro que sí. Però després tenim els compositors del barroc ple, com Monteverdi en Itàlia o Lully en França, des de l'any 1600 al 1680. I per últim, tenim els compositors i a les compositores del barroc tardà, i a més, com Vivaldi, Bach, Händel, que ixos segur que els conegueu, i a les menys conegudes, Chaquet de la Guerre i Antonia Bembo, des del 1680 fins al 1710-1720. Totes les dades aproximades. Per cert, tens una feina per a que jo puga comprovar que has vist el vídeo. Escriu-me un mail explicant-me quin és l'origen del terme barroc, que no he parat de parlar del barroc, però no t'he explicat la parauleta exactament d'on ve. I recorda que tot això són punts per a la part d'història de la música. Ala, introducció feta!